Bueno, doncs moltes gràcies a tots i a totes per haver vingut. Soc Pau Guinart, Ramon Alcoberro. Aquesta presentació la vam organitzar bàsicament perquè va donar la coincidència que quan va sortir el meu llibre sobre Dalí i Nietzsche també havia sortit el llibre de Ramon Alcoberro i precisament aquí a l'Ibri estava jo remenant llibres i vaig veure que estaven els dos llibres de costat. Vaig pensar, li enviaré un missatge a Ramon i diré si volia organitzar una presentació i aquí estem, uns quants mesos després. M'agradaria agrair molt a la Sandra per l'organització i bé, la manera com va sortir la idea per part meva de relacionar Dalí i Nietzsche va ser perquè mentre estava estudiant el doctorat a la Universitat de Stanford havia estat llegint bastant el Zaratustra de Nietzsche i al mateix temps a mi m'interessava molt Dalí des de feia temps, sobretot arrel del centenari del 2004 i a mesura que van avançant el doctorat van venir gent a fer conferències a Stanford i un d'ells va ser Peter Sloterdijk, amb qui vaig tenir ocasió de parlar i va ser una mica també el que em va inspirar a relacionar aquests dos personatges. Però bé, abans d'entrar més en el llibre m'agradaria donar la paraula a en Ramon, que potser pot fer una mica més una introducció sobre Nietzsche i anem parlant una mica el que es diu el limón. A mi lo que me manden. Jo soy mandado. A veure, primer que tot, moltes gràcies per estar aquí. Sabent la quantitat de coses que es poden fer a Barcelona amb un dia com avui, doncs us agraeixo molt que estiguéssiu aquí perquè segur que hi ha coses molt més divertides. Bé, deia que avui parlarem d'una cosa una mica rara, que és Dalí i Nietzsche. Dalí i Nietzsche és un tema que s'ha posat bastant de moda en els últims 10, 15, 20 anys a partir de la publicació de les obres teòriques del Dalí, que demostren una profunditat de coneixements seriosa, un treball molt gran, també inclús en temes de física i de biologia. És a dir, Dalí estava perfectament al dia del que estava passant en el món de la física quàntica. Hi ha un famós diàleg que es munta a Figueres en el Museu Dalí amb gent de física de primer nivell, la teoria de les catàstrofes. Sabeu que per René Thom una de les catàstrofes és estar viu. Bé, doncs, la teoria de les catàstrofes de René Thom ell la coneixia molt bé. La teoria de l'ADN se la coneixia perfectament, coneixia personalment a Crick i té una frase genial sobre l'ADN i diu l'infern és l'ADN. I els que tenim família ja ho sabem això, no? L'infern és l'ADN. Però una comprensió teològica del món bastant important. Vull dir que Dalí se les donava de tonto a vegades o se les donava de fantasma, però ni era tonto ni era fantasma, ni molt menys. I es donava d'un coneixement tremendo. Sabeu aquest tipus de gent superdotats que sempre volen fer creure que ells van estudiant, però que ells diuen, jo no estudio gaire, després s'aixequen al matí a les 6 per estudiar, però això és una altra cosa. Doncs aquest tipus d'alumnes que alguna vegada hem tingut, que oficialment no estudien, però no paren d'estudiar, és que no els agrada que sigui dit. I a més Dalí va elaborar un personatge que és una cosa una mica fotuda, perquè penso que al final el seu personatge no li va fer un favor. Jo penso que els últims 15 anys de Dalí són particularment dramàtics, i el seu personatge li va fer molt mal. L'últim Dalí era un home que tenia por, tenia pànic, i amb això van fer el que van voler amb ell, naturalment, és a dir, començant per canviar-li el testament, perquè el van amenaçar que el fotrien a la presó per deutes i coses d'aquestes. Ell tenia un munt de quadres que clar no havia pagat mai impostos, perquè aquesta gent estava més allà del bien i el mal, naturalment, aquesta cosa molt mitjana, però que el Ministeri d'Hisenda no li agrada gaire. I bueno, vull dir que Dalí no és un personatge teatrero com a vegades es planteja, és un personatge d'una profunditat molt seriosa i el llibre aquest ho explica bastant bé. Deia Paul Valéry, Paul Valéry és l'antítesis de Dalí, no? Paul Valéry, si algú és antidalínia, seria Paul Valéry. Deia Paul Valéry que les coses boniques no es poden resumir.
les coses velles no es poden resumir, la bellesa no es pot resumir. I és molt difícil resumir Nietzsche i resumir Dalí, perquè són personatges per ells mateixos prou potents com perquè qualsevol afirmació general que facis hagis de dir sí, però, i llavors aquestes coses, el sí, però és el que ens hi podien passar hores i dies i seminaris sencers. Per tant, no intentaré resumir Dalí, simplement recomanar-vos el llibre del Paul Guinart, que em sembla que pot ajudar a entendre un Dalí que és seriós i que ho pot fer a partir de les pròpies categories de Dalí. Ja us dic que des que tenim edicions més o menys, científiques de My Secret Life, que és la seva autobiografia, i des que s'han publicat tots els textos teòrics de Dalí, el personatge agafa un volum espectacular. Fa 7 o 8 anys, la Universitat de Girona va dedicar un congrés molt important, Dalí, escriptura i pensament. Aquest llibre ha circulat molt poc, però està a totes les biblioteques, diguéssim, més o menys importants d'estudis dalinians, i les aportacions estan molt bé. En aquella època aquest senyor estava a Stanford estudiant i per tant no hi surt, però vull dir que hi ha tot un treball de bastanta gent, aquí en tenim algun, que ha estat treballant aquestes qüestions i té gruix. Sobretot és molt important entendre això, no? Que el Dalí Pallacete dels últims anys, un Dalí molt condicionat pel fet de no tenir fills. No tenir fills pot ser molt divertit quan ets jove, però quan arriba a ser talet pot acabar tenint conseqüències una mica sinistres. Doncs el Dalí dels últims anys que no té fills, que està molt sol, que tothom li pren el pèl, és un Dalí que ha quedat com una cosa molt trista, humanament molt desagradable. Llavors, aquest Dalí ha fet molt mal a Dalí, i em sembla que això s'ha de dir, perquè en certa manera desmenteix la imatge de superhome que ell havia donat tota la seva vida. Perquè al final ser superhome vol dir donar un pas al front i no tremolar. I per tant, si al final tremoles, has cagat el personatge, l'has cagat, ja està. Però amb tot i això, el personatge és important. I a mi m'agradaria començar plantejant un tema que ell us explicarà millor que jo, que és que tant Dalí com Nietzsche són personatges sistemàtics. És a dir, tots dos comencen d'una diagnosi i no d'una teoria. A veure, la filosofia, quan va aparèixer a Grècia, era una medicina, la medicina de l'ànima. Per als grecs, filosofar és medicina de l'ànima. Igual que tenim una medicina del cos, tenim una medicina de l'ànima. I per tant, comences a filosofar a partir d'un diagnòstic, no d'un concepte. El diagnòstic que fa Nietzsche és el nihilisme. El món és un desastre, el món s'està esfonsant, en el món falten valors positius, en el món falta capacitat de vida. Nietzsche fa un altre diagnòstic, el món és un teatre, el món és un gran teatre, el món és una gran representació i per tant la realitat és una construcció. D'aquí que el meu llibre es digui Nietzsche, voluntat de no veritat, la veritat no existeix, la veritat és una representació, la veritat és un gran teatre i aquest és el diagnòstic fonamental a partir del qual es construeix tot l'altre, perquè clar, hem d'anar a buscar la veritat a on? Doncs en els somnis del surrealisme, en la voluntat de poder en Nietzsche, etc. No sé, m'agradaria començar, si de cas, plantejant el tema aquest, la veritat i el teatre i la representació. Sí, bueno, i el tema de la màscara també, òbviament. Sí que mentre parlaves m'ha vingut al cap la sentència de Mazzini Montanari, el traductor de Nietzsche a l'italià, que deia Nietzsche ho va dir tot i el seu contrari, que és d'aquesta forma gairebé d'acumulació, no? O sigui, de Nietzsche se'n poden treure totes les interpretacions i de fet s'han tret totes les interpretacions de l'extrema dreta, de l'extrema esquerra i de mil maneres. I llavors hi ha el tema aquest de la màscara, no? De l'acumulació. Jo divideixo el meu llibre en 3 episodis que serien una mica comparables als 3 estadis de l'ésser humà que proposa Nietzsche, que seria el camell, el lleó i el nen. Jo parlo d'acumulació, afirmació i generositat, i en aquest primer estadi, que seria el de l'acumulació, el que es fa és això, no? Com anar canviant màscares, posar una màscara rere l'altra, fins que arriba un moment que es centra en la paròdia, no? En el teatre aquest, que és la vida, i és el moment aquest del pròleg de la segona edició de la Gaia Ciència, en el qual Nietzsche diu incipit parodidia, comença la paròdia, començo ja a ser
un pallasso, un personatge que ja no és res darrere de la màscara, sinó que és només la màscara. La màscara que etimològicament ve de la paraula persona, no? És una mica un tòpic, no? que hauria de dir persona en grec, prosopopeion. Llavors, persona i màscara són equiparables, sobretot en Dalí i també en Nietzsche. I si pensem visualment, la imatge de l'autoretrat amb bacon fregit, l'autoretrat tou amb bacon fregit, que a més està agafat per unes muletes, per unes bequí, ve a ser això, no? O sigui, la cara de Dalí que cau perquè només s'aguanta per aquestes crosses que poden ser moltes coses. En el seu cas, per exemple, va ser el psicoanàlisis, que li va servir molt per aguantar-se, no? Li va servir com a instrument per donar sentit a la seva pròpia vida, i el que jo proposo també és que Nietzsche li va servir com a crossa a Dalí per seguir sempre endavant. Hi ha una cosa molt bona que diu ell, que és que recull el text de Dalí, en què Dalí diu que Nietzsche no és un senyor seriós perquè es va tornar boig de veritat. És a dir, Nietzsche no és un senyor seriós perquè es va tornar boig de veritat. Això està molt ben vist per part de Dalí, no? És a dir, la diferència entre, Dalí deia allò de la diferència entre un boig i jo és que jo no estic boig. No? I és molt interessant perquè és la idea aquesta de tota la vida és representació. Tota la vida és construcció d'un teatre. Això és molt... Sí, totalment. O sigui, de fet, hi ha aquest moment en el qual Dalí diu jo supero a Nietzsche precisament perquè sóc capaç de no embogir i de no creure'm que puc ser alguna cosa més enllà de la màscara. I jo represento la màscara, per tant, no hi ha diferència entre un boig i jo. Això ho diu a l'Ateneu de Wordsworth Atheneum a Connecticut, al 42, crec. Que també és el moment en el qual Dalí arriba als Estats Units i va presentant la seva màscara d'un personatge que ell ha creat i que diu que va deixant una nova pell, com una serp que muda de pell, la va deixant per tot els Estats Units, per tot el continent. Sí, clar, això ens portaria també a una altra qüestió, que és el tema famós de la paranoia, no? El mètode paranoico-crític, que és un tema que està molt ben tractat en el llibre del Guinart i que em sembla que és un tema que no ens acabarem mai, perquè s'ha enfocat molt des d'un punt de vista molt lacanià i segurament donaria més voltes si es veiés des d'un punt de vista molt més teatral, molt més representatiu que no pas... És a dir, clar, el problema de la paranoia és que el paranoic té la necessitat d'imposar el seu propi desig. La pròpia representació se'l menja. I això és, diguéssim, el paranoic viu en un món de representació pura. Ara, ell evidentment no és un paranoic. Ell juga al paranoico crític, el plantejament crític de la paranoia. Això és molt complex, no? És un tema molt complex, però és un tema que em sembla que se li ha de donar unes quantes voltes i està molt ben explicat. No? Hi hauria una qüestió que m'hagués agradat que treballés més, ara seré dolent, que és el tema de la gràdiva. Gala convertida en gràdiva, per als que no sou del negoci aquest, gràdiva és un text que el senyor Freud estudia molt profundament, després el Dalí fa unes quantes pintures com la gala és gràdiva i és lea i coses d'aquestes. Segurament és el moment que la representació de gala és més perfecta. Que és la que sempre avança. És una part molt important de Gala, que per ell és el superhome. O sigui, per Dalí el superhome és Gala, i tu en algun moment al llibre també dius que per Nietzsche el superhome és Lluc Andrea Salomé. Això és evident, els superhomes només poden ser dones. Sí. Per una raó molt senzilla, perquè les dones tenen fills. Això és evident. És a dir, els superhomes només poden ser dones, no cal donar-li més voltes. Això està molt vist, no cal... Sempre ha passat el mateix. Però és interessant perquè moltes vegades s'acusa això, no? Del superhome, la idea aquesta que és molt masculina, i en realitat tant Nietzsche com Dalí tenien aquesta visió una mica de la superdona. La superdona, la veritat, és l'Andreas von Salome. Bueno, que no es deia que Andreas era l'arqueòleg, que passava per allà, el von Salome, no? Doncs vull dir que és evident, és a dir,
hi ha aquella famosa fotografia que és que el Nietzsche i el Paul Rey estan arrossegant un carro i la que els fot hòsties és l'alumne, no? Vull dir, allò, cuando veas con mujeres no olvides el látigo el porta la dona, no? Vull dir que no. I això en el cas de Gala és claríssim i ha sigut també en tota la poesia surrealista francesa. Quan tu et mires tots els surrealistes francesos, Aragón, tot el que vulguis, sempre hi ha les dones, tu. Són les que de veritat són superdones. I això, és que aguantant en condicions a vegades inclús de pobresa econòmica duríssima. I en relació al que deies del mètode paranoicocrític, és una relació bastant òbvia amb Nietzsche, que és que el Paulini i l'Odionisíac sent la paranoia i el Paulini sent la crítica. Llavors el mètode en el que consistia era d'alguna manera com entrar en el subconscient, no? De l'idea que anaven als somnis a buscar, a pescar una mica les imatges i llavors processar-los a través de la raó més sistematitzada. I això el que li permetia projectar teories sobre el món que per molt absurdes que fossin en ell li servien i les imposaven. Llavors això seria una mica el segon capítol aquest del que parlava del llibre, que és l'afirmació, el sempre endavant, el porc jesuïta, el que sempre té el peu alçat, la gradiva, la persona que sempre avança, sempre va endavant, sempre afirma, fins al punt que, recollint una mica les idees de Deleuze, dels quals també parles en el llibre, s'afirma la tirada de daus. Quan un tira daus no pot fallar, perquè surti el que surti, si s'afirma amb suficient solidesa, amb aquest mètode paranoicocrític, sempre surt el número que es busca. I llavors, jo trobo bastants moments en, per exemple, La vida secreta i altres textos de Dalí, en els quals Dalí representa aquesta afirmació. Com per exemple, ell diu, jo quan busco una paraula al diccionari, sempre la trobo quan l'obro. Només d'obrir el diccionari ja trobo la paraula que jo vull. Per què? Perquè la projecto. No puc fallar mai. Doncs el mètode paranoicocrític és això. És com, d'alguna manera, també Rem Koolhaas, l'arquitecte, urbanista, diu és com fer-se trampes al solitari. Que sempre surti el que tu busques. Llavors això també té molt a veure amb aquesta voluntat afirmadora nietzscheana. Sí, hi ha un tema que és el tema del segle XX, que és el tema de la híbris, de la desmesura. O sigui, el segle XX es passarà a la història com el segle de la desmesura, igual que el segle XXI està començant a passar a la història com el segle de la por. Això ho estem començant a veure, no? El segle XX és el segle de les mesures, és a dir, fixeu-vos que en el segle XX, excepte els catalans que són una mica tontos, a tot arreu del món es deixen de fer catedrals perquè ja ningú creu en Déu, el que es fa són grans gratacels i centres esportius, no? I supermercats. És a dir, el segle XX no té sentit fer catedrals perquè Déu ha mort, Déu es va morir Nietzsche i per tant el segle XX, excepte la Sagrada Família, que és la mona aquesta que tenim per allà, doncs no s'han fet catedrals perquè no se'n poden fer, si Déu ha mort, aquí no hi has de fer la catedral. El que la gent ha fet són centres comercials i diguéssim gratacels i coses d'aquest tipus. Llavors, el segle XX és el segle de la híbris, és el segle de la desmesura. I en aquest sentit, Nietzsche és el profeta i segurament Dalí és un tio que realitza aquesta qüestió de la híbris d'una manera bastant brutal. La mateixa idea de que el món és representació és una idea molt espanyola, per cert, perquè el primer que representa és Don Quijote, no? És a dir, tot el quijotisme i per això tota aquesta cosa espanyolista i això de l'últim Dalí, però és que anava per aquí, és a dir, el primer tio que representa és Don Quijote, no? Però viu en la seva paranoia absoluta i en la pura representació, no en la realitat. Això és, la formació de Dalí és profundament madrilenya, és molt poc catalana. Per històries familiars, que ara s'ha d'explicar, però bueno, això s'ha de dir. Llavors, vull dir, el tema aquest de la desmesura, que em sembla que és el concepte, diguéssim, bastant fonamental del segle XX i que Nietzsche i Dalí el representen perfectament. Que ara estem en un moment una mica diferent, perquè ara la desmesura ens fa por. Ara estem en un moment en què tot ha de ser altra vegada ecològic, sostenible, aquestes coses, saps? Avorridíssim, no viatjar perquè no sé què, no fer no sé què, tot és pecat, tot està prohibit, el sexe està prohibit, tot és incorrectament. Clar, al mateix temps vivim en un moment que és l'acceleració de la informació com a forma de matar la informació, és a dir, això s'ha vist en la pandèmia, claríssimament, i això
ho hem de prendre claríssimament. És a dir, la manera de no entendre res és que tinguin molta informació i al final ningú entès res. I al final aconseguirem que la pandèmia no hagi existit, ja ho veureu. Simplement a base d'anar acumulant informació. És a dir, a veure, ara s'haurien d'estar fent congressos de filosofia i de sociologia estudiant les conseqüències de la pandèmia, no se'n fa ni una en cap universitat europea. Perquè estem en un moment diferent, ja no és el moment de Nietzsche i de Dalí i de l'explosió de la vida, és un moment de por, i a més la por els hi va molt bé, perquè la por té controlat el personal i això tot ha de ser, és que no plou, no plou, és que no sé què, ens estan carregant el planeta, què vols que li digui, no? Per això, no, és curiós, perquè ara hem arribat a un moment, això és una cosa que Dalí ho va odiar tota la vida, és a dir, Dalí ho tenia molt clar, no hi ha problemes científics. Els problemes científics no existeixen. Existeixen els problemes de falta de ciència, que és molt diferent. Ningú ha tingut mai un problema científic. Els científics es resolen. El que és el problema és la falta de ciència. Clar, si no investiguem, si no treballem, si no tal, doncs clar, evidentment estem condenats a la misèria i a la brutícia, no? Però això és una altra història. Bé, doncs deia que em sembla molt interessant el que diu el Pau. Primer que en Dalí tot s'aprofita, és a dir, Dalí pensa que no hi ha res dolent. I ara sí, ara estem en un moment que hi ha moltes coses dolentes, no es poden dir, s'ha de respectar els imbècils. La famosa frase escopiu la cresta pelada dels cretins, avui en dia no la podries dir ni boig. Escopiu la costa pelada dels cretins és una frase que avui en dia no la podries dir. Vamos, a TV3, per molt menys que això, et foten a les galeres. Tot el manifest, totes aquestes coses del Dalí avui en dia serien impossibles, perquè hi havia una època de por. I s'ha de respectar fins i tot a la gent que no el respecta, no? Coses increïbles, no? Perquè ha de respectar aquests imbècils. Però bueno, tractem per això. Llavors és curiós, Dalí diu una cosa i ell ho explica molt bé, que tot s'aprofita, com del poc, no? Tot s'aprofita. Penso que és una idea que val la pena donar-li voltes, perquè en filosofia potser és una idea a recuperar. Bé, té a veure amb aquesta idea d'acumulació, que d'alguna manera relaciono amb Alexander Nehamas, que és un filòsof americà i que compara sobretot a Proust amb el superhome de Nietzsche. Llavors, el que diu és que, tot i que ens pugui semblar que Proust és el contrari d'un superhome, és una persona que es passa la vida vivint una mica tancat i pensant i mig deprimit, i això Dalí fa una broma dient que els seus bigotis són depressius, diu com els de Nietzsche. Alhora és un superhome perquè és capaç d'aprofitar-ho tot, aprofitar tota la seva vida i al final redimir-la. I aquí estem parlant de la idea de redempció, potser és la que pot ajudar a aquesta acumulació, no? O sigui, la idea de que es pot fer una obra d'art de la pròpia existència, per molt malament que hagi anat tot, que té a veure també, òbviament, amb la idea de l'etern retorn, de voler viure la vida exactament com ha estat viscuda i afirmar-la eternament, i no només això, sinó també fer-ho d'una forma que sigui generosa, que projecti cap a fora. Aquest és una mica el tercer capítol, que seria el del nen, que a mi és el que m'acosta més escriure perquè és contraintuitiu. Sí. Aquí és on parlo de Sloterdijk, que parlo d'aquesta idea de, bueno... Sí, perquè si algú és profundament egoista, és Dalí. Si algú és profundament egoista, és Dalí. És a dir, un creador necessàriament ha de ser egoista, encara que ho vulgui. I en canvi, la seva forma de generositat és ser egoista. I la de Nietzsche crec que també. Sí, hi ha un borde. Personalment era un borde impresentable. És a dir, són gent que no els pots tenir com a amics, entre altres coses, perquè el costat d'amistat d'aquesta gent és l'amistat de lleons, no? Aquest fàrmacon, del que parlaves tu al principi, aquesta filosofia que cura, per mi, en el cas de Dalí, en el cas de Nietzsche, és un fàrmacon molt potent. Seria com una radioteràpia, d'alguna manera, una cosa que si no es fa amb una mesura molt precisa, mata. Llavors, tant la filosofia de Nietzsche, teòrica, com la de Dalí, una mica més aplicada. Sí, és a dir, no hi ha res més herètic que els 50.000 imitadors de Dalí que hi ha per Figueres i Perpinyà. Començant pel senyor aquell del bar que al davant de l'estació de Perpinyà, que es dedica a imitar el Dalí. Un personatge absolutament dramàtic.
I els superhomes també, no? La gent que vol com... Moltes de superhomes indefinides, sí. I en el fons molta gent, i això ho diu un crític de Nietzsche, que vaig llegir més la crítica americana recent, Michael Gillespie, que diu en el fons, quan llegim sobre el superhome tots ens pensem que nosaltres, bueno, també ens sentim interpel·lats allà, no? O sigui, si això és el nivell més alt d'existència al que es pot arribar, doncs bueno, tots volem arribar-hi, superhome, superdona. Però al mateix temps, si veiem les conseqüències del que vol dir el superhome, i això ho intento fer jo en un apartat petit del llibre, crec que molts no voldrien ser-ho, o les conseqüències serien molt dolentes. I llavors... No, és que al final de la vida del Dalí és la demostració que això de ser superhome pot ser molt cardat, Els últims anys passant fred allà a Púbol perquè no li ensenyen ni la calefacció són sinistres. Llavors la meva pregunta, potser també per tu, Ramon, i ja podríem obrir-ho ja... Sí, obrim això perquè... A l'audiència, veig aquí l'Efrem, que crec que té alguna qüestió, o el Vicent. Però la meva pregunta per tu ara mateix seria que Nietzsche escriu a finals del segle XIX i Dalí i una mica la generació 98, no? I la generació 14 també estan molt influïts pels textos de Nietzsche, i això ho explico una mica al principi, no? Com a Espanya es vol combatre l'abúlia de la pèrdua de les colònies, la falta de voluntat, el nihilisme, a través de l'obra de Nietzsche. Sí, a Catalunya, menys. Sí, perquè és més important Emerson. Clar. Perquè és més important Emerson. Emerson el publica l'Avenç i en l'elogi a la paraula Emerson és l'únic tio que cita Maragall. I doncs això és... Per això ho tallen de seguida, per això va haver una coalició de capellans que ho van tallar de seguida, ho van matar però ràpid. I clar, la coalició dels noucentistes no cal dir-ho, no? Hi ha un moment que és finals del XIX en què hi ha dos vitalistes de collons, que són Nietzsche i Emerson. Emerson és el nord-americà de la voluntat de poder, Nietzsche és l'europeu de la voluntat de poder. Emerson inclou un element religiós protestant molt fort i inclou una cosa que el fa molt modern ara, que és el tema que el seu primer llibre important es diu La naturalesa, no? La naturalesa. És un llibre que té molta importància. I en un moment determinat, Cebrià de Montoliu, ningú sap qui és Cebrià de Montoliu, però és un urbanista molt important de principis del segle XX, que va acabar morint als Estats Units. Quan els modernistes van veure que eren modernistes, se'n van anar tots, uns a París i el Picasso mateix. Picasso era modernista, ara que no ens escolta ningú. Picasso era modernista també. I el Cebrià de Montoliu se'n va als Estats Units i fa d'urbanista per allà i es mor allà, pràcticament jove de la Primera Guerra Mundial. Però és molt interessant aquest moment de final de les colònies, que hi ha com un rebrot nietzscheà i emersonià. Són els dos personatges. Emerson, per la raó que sigui, no s'ha tornat a publicar pràcticament mai més. Ara ho estem intentant. Vam tenir una mica d'èxit amb el Turó i a veure si hi ha alguna possibilitat de col·locar algun llibre d'Emerson, però són qüestions que són molt significatives. I després hi ha això, no? Que a Espanya el concepte de representació és taurí, és tauró. La gran representació teatral espanyola és la corrida de toros, on el toro és el macho i el torero va vestit de faralaes i de mariconets i tal, i es batia. El torero és una dona, sempre, simbòlicament. El macho és el toro, el cojone, aquesta cosa. Que sempre l'acaba manant la dona, clar, evidentment, com ha de ser. Hi ha tot un tema de representació que és el pitjor Dalí, el Dalí franquista, que hi ha xurrades, i mis bigotes són verticales com els sindicatos verticales i aquestes coses, no? L'ha guanyat la part dolenta de la representació. I és honest. A Dalí li sobren 15 anys. Si s'hagués mort als 55-60, hauria quedat un geni molt més important del que és. Estic absolutament convençut. Els últims anys que vas a fer aquelles fotos horribles amb el Melitón de Figueres, que era un fotògraf infant, una cosa del tipus. Tots els restaurants de Figueres tenen la seva foto el dia que va menjar malament allà, no? És una cosa que és molt trist, el final d'aquesta obra és tristíssim. I a la meva generació, diguéssim, Dalí té un problema que és que, clar, hem vist el pallasso franquista tonto, no? Bueno, el pallasso tenia certa gràcia. Bueno, la importància dels finals, no? Sense Fanending de Kermode, que també cito, que és la idea que al final
és el que dona sentit a l'existència. No, jo amb això ja estic d'acord. Cada moment de l'existència per un superhome té valor per ell mateix. Però clar, això seria... És a dir, no es pot és mentida que es pugui jutjar algú pel seu final. És profundament mentida. Perquè al final ja arribem a les condicions físiques que ja arribem, fets una vaca i el mateix. Vull dir, no cal donar-li importància, ja arribem amb les condicions biològiques que es pot, tu. És a dir, és cada punt de la vida el que té sentit per ell mateix. Hi ha un moment en què Dalí es converteix en el que Breton en deia avi de dòlars i el seu propi personatge el devora, i ja està. Però si Dalí s'hagués acabat, diguéssim, cap a l'any 55-60, un geni absolut tipus Michelangelo. Precisament per això al final hauria estat important també. Hi ha la visió estoica aquesta de l'existència, que és això, no? Com l'existència o la personalitat no és res sòlid, sinó que és constantment, si es va renovant constantment. El que passa és que en l'autobiografia, i això és una part també important del llibre, que potser també podríem parlar després del tema de la no veritat, en l'autobiografia un dona sentit a la pròpia vida des d'un punt. Sí, però l'autografia m'arriba a escriure als 35 anys, no s'hi vale, coño. Escriu una als 37, llavors una als 60, sí, van escriure. Si una escriu la seva autobiografia, no sé qui vaig llegir l'altre dia que una nena de 14 anys estava fent la seva autobiografia, vaig pensar, mare, tio, que no passi res. Llavors el tema aquest de la no veritat, i potser també, tornant a relacionar amb el tema del nihilisme, avui en dia es parla molt de postveritat també. I clar, em preguntava si tornem a estar en un moment una mica Nietzsche, i es veu bastant. Sempre estarem en un moment Nietzsche, sempre estarem en un moment Nietzsche. És inevitable estar en un moment Nietzsche. És inevitable perquè Nietzsche és el tio que renova la filosofia fent entendre, a diferència de Plató, que l'important és l'esdevenir. I la modernitat és esdevenir pur, és a dir, la filosofia té dos moments, Plató i Nietzsche. Això ho va explicar Heidegger. Per Plató, per la filosofia platònica, encara que sigui aristotèlica, no digue-li com vulguis, l'ésser és. En canvi, a partir de Nietzsche, l'ésser esdevé. Diguéssim, la polèmica d'aquest Parmenides, i això no deixarem de ser nietzscheans encara que no vulguem ser nietzscheans. Això és... Ara, evidentment, el Nietzsche que ens interessa avui en dia segurament és més el de la voluntat de poder com a esdevenir que no la voluntat de poder com a superhome. No sé, jo l'estic aprenent molt. No vamos bien, tu. Jo penso que hauríem de donar la paraula al personal perquè si no ja portem 3 quarts d'hora aquí enrotllant-nos i la gent no ens aguantarà. No sé, tenim aquí gent que en sap molt. Efrem, jo et demano, professor. Efrem, vine cap aquí. Vine cap aquí, tio. Vine cap aquí que necessites un micro, tu. Fa molt temps que aquest noi necessita un micro. L'últim que has dit, la voluntat de poder... Efrem em va presentar el llibre ja. La voluntat de poder, que has dit aquestes dues maneres de Nietzsche, que has dit voluntat de poder, i què més has dit? Com a superhome o com a esdevenir? Sí. Quina diferència hi ha? No, és que què vol dir realment voluntat de poder? És que el superhome no existeix. El superhome no existeix. Això ho va explicar molt bé aquell que va dir que no hi havia cap superhome vist per la seva criada o pel criat de casa. No? El superhome vist pel criat de casa no existeix. El superhome vist pels seus fills no existeix. Per això Hitler deia que tots els fills de genis eren imbècils, no? I tenia raó. Hitler deia això, tots els fills dels genis són imbècils. Tenia raó. El plantejament... A veure, el superhome no existeix, és una màscara. No té existència real. El que existeix és la voluntat de poder. I tot allò que viu vol crear una cosa superior a ella. El bri d'herba que creix enmig de la grava d'una autopista demostra que la voluntat de poder existeix. I que la voluntat de poder és el cosmos. La gran explosió còsmica és voluntat de poder. Per tant, aquest principi còsmic, com a tal, ara tot l'altre són, com deia, i em sembla, el Dalí i tal com explica el Guinart, està molt ben explicat, és representacions, són màscares. I la màscara és mentida. I per això la veritat no existeix. És la voluntat d'entendre que la veritat és no veritat, que la veritat és un element que inevitablement podrà ser superat, el que dona sentit prèviament a la vida humana. Aquesta és la gràcia, que no estàs mai en el mateix lloc, que sempre voles, que sempre saltes. No sé. De totes maneres tu en saps més, vull dir, aquest senyor és molt discret. Digui. Sí, jo com que tractava el tema de la família i tal, això el dia,
cal també apreciar una cosa és el costat intel·lectual de la lectura, de la profunditat que té Nietzsche, etc. I una altra el que és la realitat en si. És a dir, el que té èxit és la família, que està fent cada dia, i Casa Batlló, que és un trullo el que han fet, però ben fet, perquè cal fer-ho bé. És a dir, el que li agrada a la gent. Et posen en una sala, que podria ser un magatzem d'aquí, que et projecten 50.000 imatges que et tornen boig i la gent surt encantadíssima. Vull dir que aquesta postveritat o postmodernitat, doncs cal saber doncs, el que agrada a la gent. No, però és I que... internet ho ven i la gent ho comprem i la gent paga 45 euros per entrar-hi. 45 euros val això? Bueno, espera't, que hi ha una sala que és tota una cosa refeta amb mobles que no estaven ni allà, que si passes allà has de pagar 5 euros més. Hi ha 3 tíquets, una és blue, l'altra és gold i l'altra no sé què. I llavors pagues més per entrar en una sala que vaig l'altre dia veure un que es barallava perquè no li deixaven i ell havia tocat una roba, que era una roba que estava, que no la volia ningú, i bueno, es va muntar allà un pitote, vull dir que aquest món surrealista de linear el tenim a cada dia. A vida dòlars. Vull dir que no ha canviat. No, sí, clar, però fixa't que una de les coses que veu un Dalí i les veu molt bé és que l'acumulació d'informació equival a desinformació. L'acumulació d'informació equival a desinformació. És a dir, les fake news no existeixen. Les fake news són les ganes que tenim nosaltres que ens enganyin i de ser enganyats. Perquè n'hi ha algunes que són massa bèsties, com estem acceptant això, perquè ens faria il·lusió, no? M'explico, i no cal que parli del procés català, que això també ens portaria molt lluny, però vull dir que el plantejament de la manipulació actual és precisament no manipular, simplement donar tanta informació que al final tot és igual, tot és poc important. I la gràcia de l'últim Dalí és que ja firmava les cartoneres en blanc, no? Les firmava sense... I és la idea aquesta, no? D'anar acumulant objectes que no tenen cap especial importància però que tenen una firma. I al final, vostè què està fotent? Vostè està comprant la meva firma i no el meu aro. I això és una cosa que és molt clara, cada vegada més, no? Andy Warhol ho fa meravellosament. Hi hauria una altra qüestió que és com tot l'expressionisme abstracte i tota aquesta gent influeixen l'últim Dalí, que això és un tema molt diferent però que té molta gràcia, és a dir, les últimes, el tachisme, no? el fetaques i tal, que això segurament a Dalí, per el que ell deia, li recordava el tema de la masturbació, no? No, el que agrada el moviment i sí, només hi ha un l'espectacle d'entès d'estar davant de la sala de família, que venen els veïns, es barallen amb el que passa, amb els grups que no et deixen entrar, que no saps on posar-te, és a dir, tota aquesta barreja, aquesta convulsió, fins i tot a la gent li agrada i sembla que ho busqui, perquè ve el veí a discutir-te amb tu, és que hi ha com una voluntat. Aquí hi ha un tema que també l'Efrem ha tocat bastant, que és el tema de l'alquímia, no? I de convertir la merda en or. Correcte. I al final el que feia Dalí era una mica això també, de convertir qualsevol merda en or pel fet només de tocar-ho o de relacionar-ho amb ell, o en aquest cas amb Gaudí, o que sigui, és com, Gaudí, ja està, ja pagarem el que faci falta, o amb aquestes exposicions que es fan de Dalí que van sortint per tot el món, que són bàsicament litografies. La gent paga per entrar a veure aquestes coses. I era un altre exemple. Al sud d'Itàlia, una ciutat, va ser patrimoni ara escollit com a la millor ciutat d'Itàlia, etc., van posar allà 4 elefants i 4 coses estranyes de Dalí que ningú entenia, ningú sabia explicar i no tenien cap contextualització amb el lloc, només pel fet que ells entenien que això els donaria més possibilitat de tenir èxit perquè saben que Dalí és èxit. I és el que està sabent fer ara la Sagrada Família i el que està sabent fer la Casa Batlló. I ho hem d'entendre des d'un punt de vista simple, no intel·lectual. Sí. Que ens pot agradar o no, és una altra història, però que ells ho demostren a nivell de caixa, això està claríssim. Sí. Vicent, Manel, Antoni, gent aquí amb criteri, teniu un comentari? M'ha agradat molt el que heu dit que hi ha un moment que Dalí ho diu, no? Diu, Dalí, el superhome de Dalí, diu, és la superdona daliniana, que és Gal. Diu, i de fet és molt bo perquè abans en parlaves, no? Quan als Estats Units s'inventa el personatge, en el fons és Gala, la que l'enfutxa a inventar-se el personatge i a seguir tirant endavant aquesta fugida, no? Hi havia un moment que es deprimia allà, que deia no puc més, i era Gala. Sempre hi havia al darrere, no? Aleshores, no sé, a mi encara
jo encara estic impactat una miqueta com el poc ressò, no?, que ha tingut Gala o la poca... Quan ell mateix ho diu, fins i tot signava els quadres. Si mireu els quadres posava Gala, Dalí Gala, no? I jo penso, no sé, que és com el gran misteri, no? S'ha publicat els textos de la Gala? Hi ha un dia... Oi que hi ha un dietari? És que no l'he llegit. Sí, però és molt curtet. El que és interessant de Gala també és que ella com esperona Dalí sempre com a estar insatisfet. I hi ha aquesta idea de la perversió, que és una que també tracto bastant i que he publicat alguna cosa sobre el tema, que és el cledalisme. La perversió aquesta que és sadisme i masoquisme junts, com dialècticament combinats i superats, no? I té a veure doncs, amb això, no? Sempre està estimulant el desig, però mai satisfer-lo del tot. Podria ser el sexe tràntric o el que sigui, no? Però en aquest sentit, Gala jo crec que compleix aquesta funció, i per això sempre es parla de la Gala cabrejada, no? La gent que anava a veure Dalí i la Gala sempre estava enfadada i els fotia crits i li demanava a Dalí que treballés més, etc. I potser té a veure amb aquesta també com visió del superhome o aquesta visió nietzscheana de la vida de que sempre s'han d'estar superant dificultats, la visió tràgica de la vida, no? Que és el que diferencia Nietzsche de Schopenhauer, perquè si parlem del món com a voluntat i voluntat de poder, no hi ha gaire diferència entre un i l'altre, però la diferència està en l'actitud davant de la voluntat de poder frustrada. Schopenhauer és, bueno, contemplem el món d'una manera estètica, intentem no patir massa, la visió més orientalista, i la visió de Nietzsche que és no, acceptem el dolor d'una manera tràgica, integrem-lo i no només això, sinó fem que ens faci més forts i que ens faci viure d'una manera més intensa. Llavors, jo crec que Gala compleix aquesta funció d'anar posant entrebancs, d'anar com demanant més a Dalí i per això es fa viure més intensament. Hi ha un moment del diari d'Eugenio que a mi va ser dels moments que em va fer obrir els ulls realment, perquè Dalí diu: jo no sé com la gent pot viure sense ser Gala o Dalí. Sí. No sé com la gent pot passar, no sé com la gent pot passar sense ser Gala o Salvador Dalí. Llavors, al final ell es combina, els dos, i és com aquesta combinació és el que fa que la seva existència, segons ell, sigui tan sublim i sempre estigui en aquest paroxisme de plaer extrem. Aquí hi ha algú que hagi conegut Dalí? Els darrers anys van ser perseguits de pols, els ous i res. I la Gala, el miràs que portava, i el miràs que estava de pols. No se'l treia mai. I la Gala feia molta por. Crec que Dalí tenia por. Estava tagat per la Gala. Quan és aquesta cosa sadomasoquista? Passionant la mano. Un sopar a Port Lligat, va agafar una llagosta de sucre amb maionès i me les batia a la cara i em va ser dos. M'estava encantada la vida del espectacle que havia donat, però no era divertit. No era divertit perquè ho feia perquè fes una cosa especial, sinó perquè en moments d'estar emprenyada per una altra cosa. No hi havia grandesa en aquesta actitud. Hi havia espectacle, però era tonteria. Sí, bueno, és que hi ha un moment que és terrible, horrible i infecte, que és el moment que s'inventa la Costa Brava com a mite turístic. La Costa Brava com a mite turístic s'inventa a base de dos fantasmes, que són Josep Pla i Salvador Dalí, que es serveixen per tot, és com la sardana, no? Una cosa absoluta. És a dir, hi ha un moment, en els anys 60, que s'han de vendre apartaments a la Costa Brava. I llavors utilitzen dos personatges que són Josep Pla, que està absolutament acabat, no tenia res a dir. El Josep Pla és el de les obres completes de Selecta. Les obres completes de Destino són un desastre. Josep Pla i Salvador Dalí es converteixen en els empordanesos oficials, una cosa absolutament cursi, ridícula, però que a la gent que comprava apartaments a la Costa Brava els encantava perquè mira, acabo de comprar una casa i el Destino em parla, diu, vale, molt bé, i què? Però això va funcionar molt i es va crear un mite estúpid. Després ho van tornar a repetir amb la Cerdanya, vull dir, Catalunya és
la Cerdanya i l'Empordà. Tot l'altre no existeix, els altres catalans no tenim dret a existir. Però vull dir, com que jo soc empordanès i ell també, això ho tenim molt clar. Doncs, no, però vull dir que clar, hi ha un moment de folclorització del personatge, tant de Dalí com de Pla, que és patètic, absolutament patètic. I aquí col·labora la revista Destino i col·labora una sèrie de gent, no entrarem en aquesta història, però si aneu per Figueres i pels voltants, a cada restaurant una mica així, hi ha la foto oficial del Dalí fent el capullo per allà, vull dir, Jo crec que no té cap importància. a Dalí li hagués agradat això, i potser a Pla també, perquè tots dos eren grans. Ah, sí, no, els encantava, és a dir, s'ho passaven molt bé, és a dir, clar, el Josep Pla havia passat els anys 40 i 50 horribles, horrorosos, bé, en el cas del Pla, sobretot els anys 40 i 50 són sinistres, no? Llavors, als anys 60, doncs, amb el boom del turisme, apareixen aquests dos personatges com a marca turística de l'Empordà, i ja està, però no té cap importància. Artísticament no té cap importància. Hi ha el llibre de Pla i Dalí. Sí, fan llibre junts, no? I per això està la revista Destino, que ha Destino Universal, sí. Hi ha un llibre també sobre Pla i Nietzsche, Sí. de Joana, no? Sí. I ve una mica una cosa semblant al que jo plantejo, que és la idea aquesta de l'acumulació. Sí. Pla també és un gran acumulador, Sí, és una persona que es va reescrivint la seva pròpia vida No, i el quadern gris el va reescrivint fins al final. Sí. Suposo que és un text de joventut. Bueno, se sap, perquè jo ho he explicat a la Garolera, que en el quadern gris, que està més des dels anys 20, i volia posar coses dels anys 60, i l'editorial va dir, escolta, no, que això no quadra el quadern gris, i va tallar. Però és que clar, aquí hi ha un tema que és una altra cosa, que és el tema sociològic català del Dalí, que és la sociologia de la bagatina, no té cap importància, no té cap. Una cosa absolutament folcloroide i bueno, ja no té cap, no sé, no. És a dir, hi ha un moment segurament que Dalí és jove i anarquista i s'ho creu, però a partir d'un determinat moment això ja va canviant molt, als anys 60 no té... Hi ha el famós tema del monument del Pujols que posa a l'entrada i la hipòtesi del Max, que suposo que traurà un llibre, el Max Pérez Muñoz traurà un llibre sobre Dalí i Pujols, que la hipòtesi del Max és que el teatre Museu Dalí és un temple hiperciològic. Està estructurat com un temple hiperciològic. El Max Pérez Muñoz, aquí hi ha 1, 2, 3, 4 especialistes en Dalí i el que falta és el Max Pérez Muñoz, que ell defensa això, que el temple, que la sala aquella del mig del teatre museu és un temple hiperciològic. I de fet ell posa una escultura dedicada en el Pujols, però mentre ell va viure no es va posar el rètol. El rètol el va fer posar un psiquiatre raro, que era el psiquiatre del Faust Pujols, que es deia Carles Miret Espinal, que és allò del pensament català rebrota sempre i enterra els seus dibuixos enterradors. Aquest text el va posar el Carles Miret Espinal, que era el psiquiatre del Faust Pujols, a banda de sentir molt interessant. Espinal és un tio interessant per ell mateix, però és una altra història. No, vull dir que no és exactament una història de Vinyana, és una història... Espinal era estat català, però això és un element entrat. Bueno, no sé si hi ha algun comentari sobre la catalanitat de Dalí, que sempre és complicat. Ja et dic, jo penso que la catalanitat del Dalí... A veure, què vol dir ser català? Els catalans són com tothom. És a dir, què vols que t'hi digui, no? És a dir, si la catalanitat del Dalí és la bagatina, no té cap interès. Si la catalanitat del Dalí és el vent de fotos del Meliton de Figueres, doncs no té cap interès, no sé, però vull dir... Ara, la catalanitat del Dalí és segurament aquesta capacitat de creativitat i d'originalitat que per definició tenim tots els catalans, ja se sap, però bueno. I si tu creus tu creus, si no també. En el llibre sí que en algun moment toco el tema i parlo de... Molt tangencialment, per cert. Sí, ho toco una mica en compte perquè bueno, no sé, no es poden dir coses sense fonament, però sí que crec que en el sentit d'aquest Sloterdijk, no? De l'autoelogi i de l'autoelogi com una forma de crear i una forma també de generar i de ser generós de cara als altres, el fet de elogiar el propi grup del qual un és part
és una forma de generar més vida d'alguna manera també. Llavors en aquest sentit sí que crec que Dalí era profundament català però també era espanyol. Sí. En el sentit que jo, com que soc català, doncs soc més gent encara, com que soc espanyol encara soc més gent. Sí, a més s'ha de tenir present que això ja és per l'explicació d'història de les idees del catalanisme del segle XIX, això ja és per doctorat, però s'ha de tenir present que Figueres i Olot, durant el final del XIX i els principis del XX, es representen les dues maneres de vindre a Catalunya. Figueres és l'Empordà federal d'esquerres progressista, enfrontat a Olot, que és el catalanisme, diguéssim, el món eclesiàstic, etc. Aquesta dialèctica Figueres-Olot avui en dia està molt oblidada, molt perduda, però quan Dalí era jove era molt important. I son pare ho era? Son pare ho era? Sí. Sí, era Dalí federalista... Sí, esperantista. Sí, és que clar, aquí hi ha un tema que és el federalisme empordanès, que no és exactament una forma de catalanisme equiparable a la de Vic o a la d'Olot. És un altre món. Però això s'ha perdut molt, avui en dia explicar això ja és molt complicat, això és per doctorat. Bé, doncs... No sé, a veure, quedeu-vos per favor amb la idea de les màscares i la representació. Si heu entès això, ja li podeu comprar el llibre perquè us farà un favor. Vinga, moltes gràcies. I penseu això, que hem de vendre molts de llibres perquè si no els editors no en faran de nous i seria una llàstima. Vinga, moltes gràcies. No, és que parles dels editors, però són dos editorials que jo no conec. No sé si estan per aquí els editors. A sobre no hi són perquè són poques. Explicar una mica què són aquestes editorials. Bueno, l'editorial Renamus, amb molt reconeixement perquè també he publicat, és una editorial petita de Salt. I jo vaig acabar publicant allà perquè l'editor em va convidar a fer una exposició, de comissari d'una part d'una exposició, i li vaig explicar que havia escrit aquest llibre, que va ser la meva tesi doctoral a Stanford i que tenia una mica en guaret i no sabia bé què fer-me. Llavors ell em va dir, no, si la tradueixes al català te la publico. Va ser així de fàcil i així d'anecdòtic. No, jo tinc una traducció d'un dels extraterrestres de Kant. És que Kant va fer una cosa sobre extraterrestres. La tesi doctoral de Kant afirmava que existeixen els extraterrestres. Llavors vaig traduir aquest text. Són 20 pàgines, si fossin 200 no l'hagués traduït. Però bueno, explico ràpid. En aquests moments editar és molt barat. El que és complicat és vendre. Però les tècniques actuals d'edició i tal permeten que muntar una editorial sigui relativament barata. Llavors hi ha molta gent boja i divertida que es dedica a muntar editorials petitetes, d'aquestes que circulen quasi de manera semi-clandestina. Una és Renamus. Renamus és un riu que hi ha, una riera, la riera de Salt, que hi va tota la merda de Salt. I aquest ha muntat una editorial molt divertida, amb sobretot textos traduïts, alguns molt originals. És el que porta el Robert Fàbregas, és el que porta les Bernardes. I després l'altre és el Harold Roig, que és de Sabadell, que és un advocat divertit, un boig de la filosofia grega, que aquest és advocat i quan no sap què fer publica llibres. Però això és del país, perquè el país del personal aquest. Moltes gràcies. Bueno, jo haig de dir que amb en Ramon ens vam conèixer relativament tard perquè quan jo vaig estudiar filosofia a Girona vaig entrar directament a segon. Ell era molt conegut per donar una classe d'ètica de primer i recordo que durant els meus 4 anys de carrera vaig sentir molt a parlar de Ramon Alcoverro a les seves classes d'ètica i bueno, per fi he pogut assistir a una classe de Ramon Alcoverro, encara que es digui. Bueno, doncs moltes gràcies i un últim Ramon, perdó. Sobre el llibre de Nietzsche, hi ha alguna part, jo sé que estic convençut que l'hauràs resumit superbé, però hi ha alguna part que diguis, ostres, aquesta part de Nietzsche igual li fa... No, jo no he entès res. Jo no he entès res per definició, com és això ho deia el senyor Robert de Ventós, que era amic de la casa, tant d'ell com meu. Deia, el que ho entès tot és que està molt informat. Això en filosofia passa molt. O que ens enganya, és que està mal informat. o que ens enganya o està mal informat. Hi ha alguna part del pensament de Nietzsche que diguis... Totes. Tu creus? Jo soc un literatès d'anglès.
Jo soc un editorialista anglès. No, i és un resum molt ben fet, no? Però, Sí, per exemple, no. estic pensant, per exemple, en els pòstums, en tota aquella part de Heidegger... No, el que passa és que Nietzsche es llegeix... Bueno, Nietzsche passa temporades. I hi ha èpoques de Nietzsche que per exemple, quan jo estudiava fa 50 anys, com que hi havia el món del Concili Vaticà II i tal, el que es llegia sobretot era el Zaratustra, perquè el Zaratustra és l'antievangeli. I en el moment en què hi havia la caiguda del Vaticà II i els capellans es casaven tots i compraven 600 i tal, llavors en aquell moment el llibre que llegíem o que ens feien llegir quan anàvem a la universitat era el Zaratustra. Però ha passat una època molt important en què el llibre que es va llegir més del Nietzsche va ser l'Extremo, que és una mica... I després ha passat, ara estem en una època en què llegeixes sobre els cosmos. Però és que Nietzsche, com Dalí o com qualsevol tio que és un nen important, es pot il·luminar de 50.000 maneres diferents i veu 50.000 Nietzsches diferents, vull dir, el meu Nietzsche és bo o dolent, jo què sé. En tot cas és el que he explicat a classe durant molts anys i ja està, ja pot bé. No hi ha més. Nietzsche no té... A veure, sobre Nietzsche hi ha tants llibres escrits que no n'hi pot haver cap de dolent, perquè ja s'ha depurat molt l'explicació de Nietzsche. Ara, tampoc n'hi pot haver cap de bo perquè ningú descobrirà un Nietzsche nou absolutament diferent. Vull dir que més o menys tot es pot posar un cap mal. Jo no defensaré el meu Nietzsche com el Nietzsche, perquè em sembla absurd. Ara, com diu aquell, és un Nietzsche decent, perquè al darrere hi ha un tio que ha donat classes durant 40 anys. I ja està. Per perspectivisme, també aplicant el mateix Nietzsche, jo com vaig estar fent recerca de crítiques de Nietzsche recents, em vaig tornar boig. Hi ha molts llibres en molts idiomes. I llavors hi ha molts llibres monogràfics de Nietzsche a Rússia, Nietzsche a França, Nietzsche a Espanya, Gonzalo Sorejano, que és el que vaig fer servir. I bueno, és una literatura infinita, no s'acaba mai. Llavors, a mi, ràpidament, els meus advisors, en Sepp Kumbrecht i en Ramon Resina, em van dir: mira, agafa el que et sembli, alguna recent, si pot ser, i llavors les referències que tu tinguis, que en el cas van ser Nehamas, Nietzsche Life as Literature, Deleuze, Nietzsche Filosofia i Sloterdijk, el text que va escriure pel centenari de la seva mort, és Nietzsche Apòstol, que és un text molt curt, però que en aquest text molt curt ja es diu de tot. Ja n'hi ha prou com per... A mi m'agrada molt que tu mateix vas dir, ostres, que vas llegir el llibre de l'Alcover i vas dir, hòstia, xapó, no? Sí. Fa un resum exquisit, no? Jo vaig pensar que això que s'està estudiant. Si jo vaig llegir un llibre des de zero, sense saber res de Nietzsche, llegiria aquest. 100 pàgines... Es nota que són amics, vull dir, això es nota que són amics. Bueno, moltes gràcies, vinga. Ja és tard.